Això no és el que sembla. La plaça dels Àngels no s'ha convertit en un abocador d'escombraries, ben al contrari. Es tracta del Corazón Verde, una campanya de sensibilització sobre neteja i reciclatge de residus organitzada per l'associació Ponent. La gent està molt amoïnada per la brutícia que hi ha al barri i ens fem una mica ressò d'aquest malestar i pensem que és important fer una campanya de neteja. Jo diria que això és només l'inici de la campanya, perquè pensem que ha de ser continuada. Qualsevol campanya de tipus educatiu ha de ser ha de tenir un trajecte llarg. No té resultats immediats, però sí que confiem que tingui resultats més efectius a la llarga. En aquesta acció hi col·laboren, a més, el districte de Ciutat Vella, la Creu Roja i el Centre Cívic Drassanes. El disseny del cartell és obra de la Mayu, una dissenyadora que viu al Raval i que també va idear l'activitat central de la jornada. Els nens, dintre de molt poc, vindran a treure tota aquesta brutícia i ho aniran a posar d'una manera selectiva a tots aquests contenidors. N'hi ha alguns, com els vidres, que estan de manera... estan posats simbòlicament, perquè és una miqueta perillós, no? Però sí que s'explicarà, aquest grup de músics que són animadors, explicaran que els vidres sí que també es reciclen, no? I llavors, quan treguin tota de la brutícia, tot el grup de nens anirà als tallers. Les escombraries és un problema que Ciutat Vella pateix des de fa molt de temps. La recollida selectiva, el reciclatge i la conscienciació són costums que cal inculcar a la gent i, quan abans, millor. Si aconseguim que la gent li faci vergonya embrutar el carrer o deixar les escombraries incorrectament o baixar els mobles el dimarts, si aconseguim que els hi faci vergonya això, doncs ja aconseguirem que el barri estigui més net. I el que hem de fer és que ens hem acostumat des de petit a tenir a casa diferents espais on poder llançar els diferents tipus d'escombraries i de residus. És el que es coneix com a recollida selectiva a domicili. Sense aquesta recollida selectiva, sense aquesta separació prèvia, la recollida selectiva al carrer amb els diferents contenidors no té cap valor, perquè si jo llenço la bossa tal qual tot barrejat, això no fa factible que després es pugui recuperar i reciclar posteriorment. Prop de 100 nens de primer i segon d'ESO de l'escola Miquel Tarradell van arribar a la plaça dels Àngels cap a les 11 del matí, disposats a participar en les diferents activitats. Prèviament a l'escola ja havien treballat amb els professors el tema del reciclatge. Vam començar des de fer-los pensar, fer-los reflexionar, de que pues, abans no feia falta fer totes aquestes activitats de reciclatge i tot això, pues, perquè la mateixa natura ja autodepurava totes les coses, però com que havia crescut tant la indústria i les ciutats i tot això, doncs pues, que era necessari ajudar la natura a netejar, no? I els nens es van començar a buscar informacions i tal, i pues, això, van ser conscients de que es feia un cotxe cada segon, de que cada habitant de la ciutat de Barcelona feia la vora d'un 1,2 quilos de deixalles cada dia, i aleshores pues, això els va fer recapacitar i vam pensar possibles solucions per fer menys deixalles i de les que fèiem, com gestionar-les, o sigui, com desfer-nos d'elles, no? Vam veure diverses possibilitats i vam pensar, ells van decidir que la que millor anava era reciclar-ho. Després de recollir la brossa, els esperaven diversos tallers a càrrec de voluntaris de la Creu Roja especialistes en medi ambient. Hem preparat uns tallers amb monitors que a partir de diferents materials com el plàstic, diverses ampolles de plàstic, cartró utilitzat, inclús com tinc a la mà doncs, taps d'ampolla, doncs poder fer objectes senzills que puguin ser útils per donar-li una altra vida a aquests residus que ens acompanyen aquí a la plaça. Si conscienciem a la gent que facin menys escombraries i després el següent punt serà que quan es desfaci d'elles se'n desfacin correctament.
És a dir, que no les llencin a qualsevol lloc on no les han de llençar, que no les llencin a les hores que no les han de llençar, que no treguin els mobles el dia que no és, i la cosa va per aquí.